Les opinions que es publiquen a diferents portals d'internet sobre els hotels són determinants a l'hora de triar un establiment o un altre per passar-hi les vacances. Així ho confirma un estudi de l'empresa emergent Mabrian, que ha analitzat prop de 46.000 comentaris de 937 hotels de les Balears des del dia 1 de maig i fins al 31 de juliol. El preu per nit ja no és el més important, sinó el que escriuen els que ja s'han allotjat a l'establiment que es cerca. Les opinions importen i molt. La majoria dels hostes han revisat els comentaris abans de fer la reserva. Sí, la verdad que lo hemos mirado a través y hemos elegido por eso. Provar opinions per veure si el que ens havia dit l'agència doncs, era acertada, i la veritat és que pràcticament sí, les opinions eren positives en aquest sentit. Els pros i contres em van ajudar a decidir si venia. Segons l'estudi, els hotels de 5 estrelles estan més ben valorats que els de 3, però són els que han fet millores els que reben comentaris més satisfactoris. Els hotels que han fet una reinversió damunt les instal·lacions en oferir un millor servei, s'estan portant els següents, han pujat preus, però encara així la satisfacció dels clients, encara que hagin de pagar un poquet més per estar en aquests hotels, puja més del que puja els índexs de preus. Menorca és una destinació que, en general, satisfà els turistes i cerquen tranquil·litat i bon temps i ho troben. De moment sí, molt tranquil i molt agradable. Sí, más que nada por tranquilidad, sí, y por el buen tiempo que... Hi ha molt de silenci, és meravellós. Molta pau i relax per tots nosaltres. Els turistes espanyols són els que més contents estan amb els hotels, al contrari que els francesos. I el que més els agrada és el tracte del personal i la localització, per contra, el que menys, les habitacions i la recepció. Estamos contentos, todo. Contento, se duerme bien, se descansa bien, personal estupendo. Les Balears, tot i una bona ocupació hotelera aquesta temporada, tenen competència en mercats que ressorgeixen, com Turquia.